fisioterapeuta, osteòpata i psiconeuromonòloga, i des del 2006 que vam obrir el centre a l'estudi, que l'inici era l'estudi fisioterapèutic, ara ja és l'estudi DIT, perquè com que nosaltres hem evolucionat, doncs el nom també ha evolucionat amb nosaltres, no? Hem canviat i hem fet un canvi. Molt bé. I jo soc el Francesc Carrats, soc també part de l'estudi, juntament amb la Diana. Els dos vam engegar aquest projecte junts l'any 2007, el 2006, 2006 va ser, 2006 ja fa més de 10 anys, i tal com diu la Diana, bueno, a partir després d'aquests 10 anys, més de 10 anys, la gent es van conèixer fent el màster d'osteopatia, nosaltres som fisioterapeutes, osteòpates, i es dedica molt més a l'àmbit de la pediatria i la ginecologia, jo em dedico molt més a l'àmbit esportiu, després d'haver sigut també esportista d'elit durant més de 25 anys, i res, tenim un centre a Vic on sempre tenim ganes de mirar endavant. I innovar i evolucionar pels pacients. Perfecte, per exemple, ja directament a la sala d'espera, sensibilitzar el pacient, una miqueta ponderar, una miqueta cap on hem d'anar, i l'altra manera és ja l'entrevista de tu a tu, que és quan el pacient ja diu, ja es buida, no? És quan dius, hòstia, ja era hora que algú t'explica tot. Llavors és quan tu li dius, vale, ja et tinc, llavors ja sé cap on tinc que anar. D'acord? Era bàsicament una miqueta aquest.